10 i 17, i no deixem de parlar de platges, de mars, ni d'oceans, perquè, entre altres coses, precisament ahir va començar la cimera dels oceans a Niça. En aquesta cimera, entre altres coses, es vol donar més protecció als mars i també als oceans, per allò que Nacions Unides consideren una emergència global. Contaminació, destrucció de la biodiversitat, calfament global i més, entre altres coses, són temes a tractar amb urgència. I el primer i més clar dels exemples estem tenint-lo així. I estem tenint-lo fa unes setmanes parlant d'alguns dels animals que acaben varant en les costes de la Mediterrània, de la franja mediterrània espanyola, en aquest cas. També pot estar succeint, evidentment, en altres parts d'Europa i d'Àfrica. Però, i si no el vessament, del que comentàvem fa un moment encara no sabem el que és. Es pretén arribar a un acord en esta cimera que estic comentant, la cimera dels oceans en Niça, i que diversos països, entre altres coses, anuncien la creació de noves zones de conservació marina. Jo vos conto, només el 3% dels oceans es considera blindat a la sobreexplotació, molt per davall de l'objectiu global del 30% per a 2030. I de nou, topem amb el 30%. I aquesta famosa Agenda 2030 que tanta polèmica alça per uns i per altres i que tantes expectatives també genera per a uns i per altres. Vos dic això perquè per a 2030 pràcticament queden 4 anys i mig. O sigui, no és que estem parlant de 20 anys vista, estem parlant de molt poquet temps per davant per a fer tantes coses que no sé si caben en el nostre dietari. Anem a parlar amb José Tena, biòleg ja conegut del programa, que ens parla dels objectius de la cimera i el trobem a punt, entre altres coses, de submergir-se en les aigües de Calp. José, què tal? Bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Com sempre, gràcies per atendre'ns. Eres un amic de veritat de la ràdio. Bueno, la temperatura ideal, no, professor? Bueno, estem aixina, avui un poquet està de temperatura ideal, les coses com són, però, bueno, un poquet més de solet i menys briseta estaria un poquet millor per bussejar. Però bé, avui la cosa està prou bé per treballar en la mar. Només t'avançaré, ara ens ho contarà el nostre company de l'oratge, però ja ens van dir ahir, ens van previndre que anem a tindre una setmana un poquet estranya, de dies lletjos, perquè facis una idea, perquè entre tota la pols en suspensió que n'hi ha vinguda del desert africà, del Sàhara, i altres qüestions que tenen que veure amb els núvols baixos i estos temps que tenim estos dies bonics no aneu a tindre, així que fes-te l'ànimo. I millor clava't baix l'aigua, que igual el panorama és diferent. Probablement. Escolta, José, quan parlem de prioritats, jo crec que la gent de peu no som tan conscients de les prioritats que n'hi ha en els oceans i en els mars en general, veritat. No, és evident, no? Encara que 3/4 parts del nostre planeta estan coberts d'aigua, el problema que tenim és que molt poca gent pot realment mirar i viure el que hi ha allà baix, no? I és molt difícil, de vegades, intentar protegir o amar, podríem dir, com dia Cousteau, allò que no es veu i no experimenta, no? Encara que ho veus en un reportatge submarí i això, no acabes de creure que això pugui ser una realitat. Ara vaig a dir una cosa un poquet malsonant però directa. Per què arribem a ser tan ignorants? Per què pensem tan a peus juntets que la mar pot amb tot? La mar, en definitiva, no deixa de ser també un recurs limitat, enorme però limitat. A veure, el que passa és que tinc en compte que el que és la investigació oceanogràfica i marina, de biologia marina, realment es comencem a ficar-se sota l'aigua fa 60, 70 anys, una cosa així. Portem segles d'història pensant que els mars i els oceans són depuradores naturals i que tot el fem que tirem ahí que no passa absolutament res. I això, vulguis que no, és difícil de canviar en la societat, no? Jo crec que poquet a poquet els esforços que estem fent
científics perquè puguem estar en els mitjans de comunicació, que se conega el que fem, que donem valor a les coses que tenim ahí encerrades, tancades en els oceans, pues faig que poquet a poquet la consciència social també canvia. No? José, hem parlat de contaminació, de destrucció de la biodiversitat, d'acumulació de deixalles, de calfament global. Per prioritats, com podríem establir-les en totes les causes que estan, en definitiva, malbaratant, per no dir destruint els nostres mars i oceans? A mi no m'agrada ficar prioritats perquè després, mira, els polítics el que fan és dir no, és prioritari això, però això és secundari, això. Mira, tot això és un engranatge de causes que és pues, com quan hi ha un accident d'estos d'aviació, que molt poquetes vegades ocorreixen, però sempre és per una combinació de molts xicotets fets, el que fa que nyasca una desgràcia. No? Actualment, en els mars i oceans, pues, tot contribueix el canvi climàtic, la sobrepoblació de les costes, la pèrdua d'hàbitats naturals, la sobrepesca. Què és el més important? Tot. El més important és que tota la població siga conscient de que si podem fer un poquet en cadascú d'aquests aspectes, segurament lograrem salvar un poquet la cosa. Però és curiós, ara veuràs tu, que tot depenga dels polítics, que pareix que últimament, per les seues actuacions a nivell global, són el major dels nostres problemes. Ens fan entendre que saben de tot i al final pareix que no saben de res només que dels propis interessos. I en realitat són ells els que tenen que decidir tot això, que resulta paradògic, no? Perquè crec, i a lo millor tu com implicat pensaràs el mateix, deurien de comptar més amb vosaltres, que sou els que sabeu de què va el tema. A veure, sí, realment ells sí que compten, val? Compten perquè gestionen, entre altres coses, perquè tenen el poder, sí. clar. Però, clar, després ells tenen unes prioritats en les seues agendes que diu, sí, el que diuen estos està molt bé, però això és que costa molts diners. En 4 anys que jo vaig estar governant, pues, tampoc es veuran resultats, jo no tindré el rèdit que a lo millor tindria que tindre, no hi ha intenció de fer grans pactes indiferentment del color polític que uno tinga de dir, que tenim que salvar el medi ambient, que tenim que lluitar un poquet per la salut dels oceans, pues me dona igual que tu sigues d'un partit i jo d'un altre, anem a consultar als científics a veure què ens diuen i anem a pactar entre tots què és el que tenim que fer, no? Però jo crec que el problema de vegades està ahí. Nosaltres sí que estem en comissions que ens pregunten moltes coses i ens diuen sí, pues sí, és evident, pues prenem nota, però després a l'hora de fer la seva agenda diuen és que si faig això, pues me tiren amunt això i l'economia, jo què sé, pues, quan tenen que sopesar-ho tot, malauradament, estos aspectos queden sempre en un segon lloc, no? I jo crec que és la pena. Ahir, precisament, en eixa cimera que ens ocupa, el debat sobre la protecció dels ecosistemes marins en França, que han sigut dels primers en parlar, ha cobrat força després de les recents declaracions de la ministra de Transició Ecològica, Agnès Pannier-Runacher, que va detallar que la pesca d'arrastre en fons només es practica, almenys en França, en el 3% de l'espai marítim francès. El president Emmanuel Macron va anunciar la seva intenció, entre altres coses, de limitar aquesta pesca d'arrastre de fons en les zones marítimes protegides de França, que és una mesura que busca reforçar la protecció de la biodiversitat marina. Són dels primers que estan reaccionant. El dia jo el tema dels polítics, perquè no sé, tot i que tenen que prendre ells les decisions i en seguida apareixen, en este cas estan a l'altura de les circumstàncies? Jo sembla que no, perquè jo crec que no acaben d'entendre això de què va.
per dir-ho d'una manera. Jo, en les anteriors cimeres que hi ha hagut i tal, Espanya pues, és un dels països que primer diu anem a signar pues, el pacte per la restauració de la natura o per a la protecció de les àrees marines. Nosaltres som els primers que signem. I anem a declarar, per exemple, pues, esta zona reserva marina. Però no es tracta de dir això és una reserva marina, és que tens que ficar nichos, tens que fer seguiments de com evoluciona, tens que tindre vigilància, tens que tindre difusió, divulgació, que la gent ho conega. No només és ficar en un mapa una ratlleta i dir pues a partir d'ara això és àrea protegida, perquè realment no la protegeixes. Li estàs ficant un nom genèric però que està totalment buit de contingut. No? I jo crec que és el principal problema que tenim. Les intencions són bones, però jo crec que no són conscients de que no se tracta de signar ahí un paper que diga, pues, això, sí, tenim molta voluntat de fer-ho. Tens que fer-ho. Claro. I nosaltres te podem dir com se pot fer. I una altra cosa és que després no t'agrada. La qüestió de que Macron ahir eixirà a la palestra és perquè, entre altres coses, esta tercera conferència de les Nacions Unides sobre els oceans està copresidida per França i Costa Rica. N'hi ha una missió que és importantíssima. Els arrecifes de coral estan tornant-se blancs, les poblacions de peixos estan desplomant-se, cau la quantitat enormement, com bé saps, les temperatures, ja ho he dit, del mar pugen i estan batent rècords, tant que podíem plantejar-nos que està més calenta l'aigua del mar, en aquest cas per la nostra que ens ocupa, que és la Mediterrània, que l'ambient exterior, i tot això es produeix en un enclau com la Costa Blava, on teòricament hauria de disfrutar-se de l'oci, però estem per a tractar una emergència climàtica en una de les reunions diplomàtiques més urgents de l'any. Per a aquells que no es creuen, José, que això és una emergència de veritat, tu què diries? Què els dius als teus alumnes, per exemple, quan es parles d'això i els poses en context? Home, jo sempre intento que els meus alumnes siguin crítics i que tinguen tots els resultats científics damunt de la taula i que a partir d'ahí que siguin capaços de tindre la seva manera de veure les coses. En aquest punt, jo crec que tota aquesta gent que no és conscient de lo que estem vivint, pues n'hi ha molta gent que diu no, però és que això passava des de l'edat mitjana, n'hi havia calfament, n'hi havia... Val, però principi de precaució. És el que jo sempre dic als meus alumnes. Dic, però i si tal volta els científics i tots els estudis que estem fent ens diu que aquest canvi climàtic no se pot comparar al que va haver en l'edat mitjana i que probablement n'hi ha coses que puguem fer per a pal·liar-lo, atenuar-lo o fer un món millor i més sostenible. Doncs principi de precaució. És a dir, si podem fer coses, per què no les fem? Claro. Per acabar, vaig a fer-te la pregunta directa, que a més es fa també en l'encapçalament de la pàgina de notícies de Nacions Unides, en este cas referida a esta tercera conferència de les Nacions Unides sobre els oceans. Diu així, diu, els oceans del món estan morint-se. Ara bé, pot una cimera de la ONU en Niza canviar o revertir la situació? Pues jo crec que si realment n'hi haguera interès i ambició, fondos, jo crec que sí que se podria fer. El que passa és que jo crec que falta aquesta energia final perquè no se quede en boniques paraules i en bones intencions, sinó que si realment els interessa que fiquen tota la financiació, que s'hi creguen de veres i que en la seva mà està el fer-ho o no fer-ho. I una cimera com esta podria, encara que no és vinculant, que això també és important. Yeah. Totes aquestes cimeres pues, s'invita la gent a que vaig, però ni els acords ni el que se diu és, per lo tant, vinculant. No? I a mi el que no m'agradaria és que això se quedara només en boniques paraules per atraure voto d'un tipus o altre de gent.
Això jo crec que seria massa brut perquè fora l'objectiu encobert de cimeres com aquestes. Si realment els interessa poder fer-ho, ho poden fer. Deixa'm que doni unes dades i el faig l'última de les preguntes, el deixa ja també que et submergís, que es vagi d'aigua. Està produint-se, com diem, una decoloració dels corals, la major de tota la història, que està arrasant el Carib, l'oceà Índic i parts del Pacífic. Està clar que més que un esdeveniment aïllat es tracta d'un desastre global. I aquests arrecifes de coral que alberguen una quarta part de totes les espècies marines i sustenten milers de milions de turisme i pesca, i també d'espècies, estan desapareixent davant els nostres ulls, no? Un col·lapse que podria desencadenar efectes, diguem, en cascada sobre la biodiversitat, la seguretat alimentària i la resistència a aquest canvi climàtic que molts encara neguen. I es parla de danys encara major. Els oceans, en definitiva, i de forma global, continuen absorbint més del 90%, en això he al·lucinat, de l'excés de calor que procedeix de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, que és un servici mundial que pot estar arribant, diguem, ja al seu tope, al seu límit. Per tant, això ens parla de reptes com la contaminació per els plàstics, la sobrepesca, la pèrdua de biodiversitat, torna a repetir com al principi, la acidificació dels oceans i els mars i l'escalfament, que estan tots relacionats amb aquest canvi climàtic que també afecta, i aprofita que està així, Adrià, també per a fer referència d'això, als canvis de temperatura i a la nostra mar, que entre altres coses, ho parlàvem tu i jo fa uns dies, ens està abocant espècies, que potser estiga tot lligat amb les mateixes causes, que varen en les nostres costes perdudes i en un estat a voltes lamentable. Ahir parlar de que n'hi ha que practicar-li l'eutanàsia a una manta perquè arriba com arriba a les nostres costes, ja no com a ecologista, que jo considero que sóc tan justament ecologista com moltíssim, sinó com per a habitant del planeta, és molt greu i molt trist, José. Sí, la veritat que és molt trist. I jo crec que hi ha una tasca molt important que cal fer, i és que la gent, a poc vaig canviant la seva percepció del paper que juguen els oceans en l'equilibri de tot el nostre planeta. De fet, probablement el 60% de l'oxigen que ara mateix estem respirant tots ve de la fotosíntesi que se fa en la mar. A més, tot el que has dit de captació de CO2, reducció de temperatura, etc. Jo crec que hasta que no siguem conscients de que val la pena lluitar per els oceans perquè realment lluitem per nosaltres, ho tindrem prou difícil, prou costa per avall, per a poder aconseguir els nostres objectius. Bueno, doncs a veure si anem fent camí poquet a poquet. Aquest estiu teníem previst parlar molt dels oceans, de la fauna també i dels ecosistemes marins, fer-ho amb tu, com sempre, hi ha altres especialistes, i almenys aprofitant l'època estival, conscienciar una miqueta a tots d'una cosa tan important com són els mars i els oceans. José Tena, com sempre, moltes gràcies i que tinguis una bona setmana. Moltes gràcies a vosaltres, perquè aquesta antena jo crec que és molt important perquè arribi a molta gent. I bona immersió, per cert. Adéu. Molt bé, sí, això de segur. Encara que és de faena, és una faena bonica de fer. Tens molta sort, la veritat. Una abraçada. Adéu. Val, un abraç. 10:35 en directe a través de totes les freqüències de la ràdio pública valenciana.